La jutgessa del jutjat de primera instància número 3 de Granollers ha ordenat a Triodos Bank que reemborsi més de 20.000 euros que havia invertit un client en els certificats de dipòsits d'accions, també coneguts com a preferents verdes, tot declarant nuls els contractes signats. Segons ha informat el col·lectiu Ronda en un comunicat, la sentència apunta que el banc no va informar prou sobre els riscos i la possibilitat de pèrdues econòmiques del producte, incomplint així amb el seu deure d'informació. La cooperativa d'advocats assegura que es tracta del primer dictamen relacionat amb les preferents verdes a la ciutat vallesana. A partir del 2017, la rendibilitat d'aquest producte va baixar i, en un cas semblant a les preferents de Bankia, a partir del març del 2020, els clients van deixar de tenir accés als seus estalvis invertits. A l'Estat, segons els càlculs del col·lectiu Ronda, hi ha més de 7.000 usuaris afectats. Por favor, ahora me he perdido yo donde estaba. ¿Qué canal es?